Bé, bon vespre a tots. Ens hem tornat puntuals a Vilafranca, o sigui que fantàstic. El que es tractava una mica era d'engegar o d'explicar-vos una mica els motius d'aquestes sisena jornades del Repensem-nos. Sí que tenia la intenció d'explicar una mica, molt breument, per què aquesta vegada l'hem fet una mica diferent de les altres i la temàtica que portàvem fins ara, que era un any dedicats a la llengua i un altre dedicats al país o independència estrictament, aquest any ho havíem canviat. I la raó és, ja us podeu imaginar, la situació en què ens trobem. Ara em recordaven que, veus, jo amb els nervis se'ns havia passat, que ara, just fa 8 anys, a Vilafranca vivia la manifestació més multitudinària que s'ha viscut a la història de Vilafranca. I han passat 8 anys i estem on estem. Aquest sembla que no hagués passat. Aquest és un dels arguments que fan que quan nosaltres comencem a preparar el Repensem-nos, perquè ja us podeu imaginar que fer quadrar les agendes de 9 persones és complicat, ens hi posem a primers d'any i pensar quins temes tocaràs a vegades és una mica complicat. Sobretot per això que us deia, que estem tots deprimits, estem tots desmotivats, estem tots pensant que això no té solució i en canvi hem deixat pel camí moltes coses. El fet de, durant molts anys, dedicar-nos obsessivament a la independència ha fet que deixéssim debats pel camí, debats tan o més importants que la pròpia consecució de l'Estat, que ara ens començaran a passar factura. Un sí que ja l'hem començat a obrir altres vegades, que és el de la llengua, això ja ens en vam adonar aviat, que defensant el país o batallant pel país ens estàvem quedant amb la llengua als dits. Però també hi ha altres debats, com els 3 que parlarem ara, o que parlarem en aquestes jornades, que ens sembla que fa temps que s'havien d'haver encarat i que, per una cosa o per l'altra, a tothom li ha interessat no encarar-los. Avui tenim el tema de l'ensenyament, un debat que fa molt de temps que s'hauria d'haver obert, que fa molt de temps que s'hi haurien d'haver posat solucions o propostes i que de moment el més calent és a l'aigüera, que deia aquell. El divendres que ve hi ha un debat que ja no us explico les dificultats que hi ha hagut per obrir-lo, que és el debat migratori. És un debat que hem de parlar i que hem de posar sobre la taula també. I conseqüència d'aquests 2 debats o d'aquestes 2 situacions, una mala formació acadèmica o una mala formació en humanitats, sobretot potser de la joventut actual o dels nanos que surten de l'escola, barrejat amb l'arribada important de gent que potser no té tampoc un alt nivell cultural, fa que la nostra cultura, que no és només cultura d'elit, sinó cultura a tots els nivells, pugui estar patint. L'últim debat també serà si, amb la situació que estem ara, tant d'una cosa com de l'altra, la cultura catalana pot sobreviure a aquesta situació. Bé, per tant, ja us he presentat una mica de què aniran aquestes 6enes jornades del Repensem-nos. Sí que volia fer un esment, abans no m'oblidi, que per primera vegada, d'una manera clara, després de molts anys de queixar-nos que les institucions vilafranquines no col·laboraven, per primera vegada aquest any l'Ajuntament ha col·laborat, tot i que encara no hem vist res, però esperem que les coses acabin bé. I també, que ja heu vist que aquí fora tenim la col·laboració de la llibreria L'Odissea, on podeu comprar llibres dels ponents d'avui i que us els signaran i totes aquelles coses. Bé, per moderar una mica o per endreçar aquest debat, hem portat la Cati i us haig de dir que ella ja ho sap que a nivell personal ja no cal que ho digui, però és que jo crec que és a nivell col·lectiu, tots plegats, i a més m'ho ha dit gent, que ens fa molt feliços tornar a tenir la Cati aquí. O sigui que és important per nosaltres, per moltes coses, ja ho sabeu. La Cati és una catalana de Mallorca que va
per sort per nosaltres, ha anat aterrat al Penedès des de fa molts anys i, per tant, és una gran persona activista, és una professional del periodisme d'aquells de socarrel, vull dir, del periodisme de veritat, i ha treballat al Punt Avui molts anys, no sé quants, ja, però uns quants. I és la que us presentarà una mica tot l'acte, us presentarà els ponents i una mica endreçarà el funcionament. Sabeu que el funcionament és, inicialment, cadascú farà una exposició d'un quart d'hora, més o menys. Després hi haurà una mica de debat entre ells o respondre preguntes, mentre vosaltres, amb aquest paper que us hem deixat, doncs podeu fer preguntes que farem a l'última part del debat. D'acord? Vinga, doncs, gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Jaume, per tot. Com que ell ja ha explicat tota l'organització del debat i com anirà, doncs anem directes a la matèria, no? Ensenyar o educar. Què ens passa amb l'ensenyament? Aquest és el títol d'aquesta primera taula, del Repensem-nos. És un títol que ens convida a fer una reflexió sobre el que jo penso que és una estructura d'estat, que és l'ensenyament o l'educació. Tinc dues filles adolescents i precisament ahir al vespre porten 15 dies o així que m'estan provocant cada dia i m'estan retraient coses que els hi feia fer quan eren petites, com per exemple llegir un conte abans d'anar a dormir. Era molt dur, mami, llegir un conte abans d'anar a dormir. Però després em diuen, però no t'enfadis, perquè segur que quan serem grans ho valorarem. I m'ho diuen elles. Doncs ahir em provocaven dient-me que elles només relacionen educació amb l'escola. I jo els deia, i el que hem fet a casa, perquè jo precisament a l'escola, jo havia estat al Consell Escolar i havia estat la gran defensora de dir els nens arriben a l'escola amb una motxilla que ve de casa i també forma part de l'educació. Doncs les meves filles em diuen que de moment encara no ho veuen. Espero que d'aquí uns anys la cosa canviï. Anem a matèria. Abans de res, jo penso que hauríem de diferenciar o entendre el significat d'aquests dos conceptes, educar i ensenyar. Jo crec que educar no és només formar persones, sinó que és més coses. I crec que ensenyar no és només transmetre coneixements. Per tant, a partir d'aquí, jo crec que els nostres dos ponents ens haurien de treure aquest entrellat. També vull dir-vos, abans de començar amb ells, que he estat reflexionant aquests dies sobre el títol i que jo que no... O sigui, jo vaig viure aquí de petitona, però després vaig marxar i vaig tornar quan vaig anar a la universitat. El compromís que es veu des de fora de Catalunya amb el tema de l'educació és molt intens, sobretot des de les Illes. Hi ha molta admiració a les Illes pel compromís aquest, pel vincle que hi ha hagut sempre dels catalans, dels ciutadans, amb l'educació com a eina de transformació. I penso que aquest ha de ser un punt de partida i que si en aquest moment estem aquí fent aquest debat és perquè aquí hi ha una crisi, no? I que ens estem plantejant si aquest vincle i aquesta manera de veure l'educació com una eina de transformació, també de transformació nacional, es manté o no. I dit això, i deixant això aquí sobre la taula, us presento els dos ponents d'avui, Xavier Díez. He fet una molt breu introducció perquè penso que ells explicaran bé el seu posicionament i els coneixereu més pel que us diguin ells que pel que pugui dir jo. Xavier Díez és historiador, és docent, és escriptor. Podríem dir que defensa pedagogies emancipadores des d'una mirada crítica sobre el sistema, i ho poso amb un interrogant, perquè ell mateix contesti si és que sí o és que no. Avui tot és molt relatiu. I Damià Verdera, que és escriptor, és mestre. Podríem dir que és un provocador que denuncia despropòsits d'un sistema que podríem dir que està desconnectat de la realitat. Home, això de provocador, què vols que et digui? La gent, no sé, la gent es provoca ella sola, no? Vull dir, no...
Bueno, doncs amb aquest punt de partida comencem. Ells tenen 15 minuts per fer un plantejament inicial del tema, cada un, i després farem preguntes i obrirem el debat amb el públic. Per tant, teniu uns paperets, podeu escriure les preguntes que vulgueu i després me les passaran i les llegirem. Bé, jo... Comences tu, Xavier? Sí, faré, diguem, en plan molt formal i molt transcendent, perquè, bueno, i per això faré servir... El faristol. El faristol, perquè, bueno, això, jo sí que crec que has fet una bona descripció respecte a aquest tema, a aquesta qüestió de la pedagogia crítica, però jo crec que una de les principals obligacions de la pedagogia crítica és criticar la pròpia pedagogia crítica. I estem en una època de... Jo crec que al final, quan em vau convidar aquí, que estic molt agraït que em feu no només la invitació formal per tenir l'oportunitat de venir aquí, sinó perquè és una incitació veritablement a repensar-nos, i això inclou els mateixos ponents, doncs realment m'ha obligat a qüestionar moltes de les coses, a donar-li moltes voltes perquè d'això es tracta. Bé, jo faré una exposició i després veurem exactament. Una exposició que al màxim de ponderada i també crítica, fins i tot en les pròpies idees. Jo crec que ens hem oblidat, hem banalitzat molt, diguem, en els últims 50 anys el sistema educatiu ha passat per una època de banalització. I tant és així que qualsevol cosa, fins i tot un faristol, gairebé avui dia és gairebé una cosa clandestina o provocadora, en certa mesura. Un dels problemes actuals és que, diguem, la gent no parla, la gent no dialoga, bueno, potser parlar, però el que no fa és dialogar, o sobretot la gent no s'escolta, i bona part dels problemes que tenim de polarització i d'atomització, que va molt més enllà de l'educació, que és una qüestió general, té a veure per poder recuperar l'exercici de parlar, d'escoltar i d'intercanviar idees. Bé, jo he fet el títol, quan m'heu plantejar si ensenyar o educar. Clar, és molt difícil fer una adversativa, perquè jo crec que a ningú no se li passa pel cap que totes dues no vagin plegades, no formin part del mateix binomi. En la polaritzada societat del primer quart d'aquest segle, les discussions educatives han esdevingut una mena de guerra de trinxeres. I la metàfora bèl·lica no pot ser és menys exagerada del que voldríem. No només perquè els contendents es vagin atrinxerant, sinó perquè ja ens hem acostumat a duels d'artilleria on difícilment s'alvira l'enemic, o foc de metralladora en el qual es dispara a l'engròs, o fan servir armes químiques o bombes de fum o qualsevol altra tàctica que no busqui la veritat, sinó mirar de consensuar quelcom que s'hi acosti a la veritat, sinó trinxar l'adversari sense importar-ne el preu. Educar o ensenyar? Aquesta és una de les eternes preguntes que han preocupat a qualsevol pensador que ha de reflexionar sobre com les noves generacions s'han d'incorporar més que al món adult a la polis, és a dir, a esdevenir un individu responsable de la comunitat, amb criteri propi, capaç d'assimilar la cultura dels avantpassats i de disposar a la vegada prou coneixements i habilitats per fer evolucionar i adaptar el cos nacional a les circumstàncies canviants a què ens empeny l'esdevenir històric. Se la feien els filòsofs de temps antics, medievals, moderns, contemporanis, si més no pel que fa a l'herència política i cultural d'Occident. Ens la fèiem fa 4 dècades els estudiants de magisteri quan debatíem sobre una qüestió tan transcendental. Ara tot sembla molt més complicat, perquè a diferència de fa algunes dècades ja no existeix un consens mínimament acceptat per ambdós verbs. Ja no hi ha una definició precisa sobre aquestes accions, sinó que en una era de fragmentació política i social, de deconstrucció filosòfica, de relativisme cultural i també de relativisme moral, les velles paraules es dissolen més en voluntats performatives, aquesta paraula tan de moda, que en categories reconeixibles. En un passat no massa llunyà, la idea més o menys consensuada que ensenyar consistia a que les institucions escolars
en tant que espais formals especialitzats impartien i compartien aquells coneixements que la societat, mitjançant els seus mecanismes polítics i institucionals, consideraven necessaris per a una vida autònoma i per a la reproducció científica i cultural. Per contra, educar era una responsabilitat compartida entre altres institucions formals i informals, sobretot la família, encara que també la comunitat, les xarxes professionals, les normes establertes, els amics, la televisió, la cultura, i que permetia que els individus es dotessin d'aquelles habilitats i destreses socials i actitudinals que permetien viure en societat de manera correcta. Ensenyar era també educar en el sentit que les metodologies tradicionals, avui tan criticades, també implicaven controlar el caràcter, ajornar la satisfacció, interioritzar l'hàbit i el mètode, desenvolupar la paciència, reprimir algunes emocions socialment no acceptades. Ensenyar manté encara una certa estabilitat en les excepcions. Educar ha esdevingut quelcom més voluble a partir del moment en què ens hem instal·lat en la fragmentació política, social i cultural i la mateixa manera i la mateixa idea de viure de manera correcta ja no gaudeix d'un mínim consens. Des de certa sobredosi de relativisme cultural i un concepte de diversitat menys centrat en la descripció que en la performativitat, dubto que avui hi hagi un acord mínim sobre el que representa ser una persona educada. Això no vol dir que avui no es pugui identificar instintivament qui ho és i qui no, sinó que la societat de finals del segle passat es podia discernir més fàcilment entre l'acceptable i l'inacceptable, perquè, entre altres qüestions, graus raonables d'homogeneïtat eren més ben vistos que en l'actualitat, que fins i tot allò intolerable podia ser objecte de mesures correctores, tant des de les institucions educatives com des d'espais informals, com des de la legislació vigent. Després de dècades en què el neoliberalisme i la desregulació han passat de l'economia a la condició humana, tot plegat ja no és tan clar. El narcisisme de la diferència, l'atomització social i cultural, ens han deixat en un espai en què tota institució, especialment les escolars, estan quedant fora de servei. Ensenyar i educar, malgrat els amants de les trinxeres, han format part sempre d'un binomi indestriable. Per tant, el col·lapse del segon ha generat la crisi del primer. De la mateixa manera que no hi pot haver educació sense un mínim de mètode i disciplina o autodisciplina, molt especialment pel que fa al control de les emocions, avui dia les emocions són pur exhibicionisme, la transmissió de coneixements, avui un punt criminalitzada per un cert neoliberalisme pedagògic, entra en crisi. I entra en crisi de manera paral·lela a unes institucions educatives dissenyades per uns propòsits determinats, com ara la reproducció social, l'amotllament dels individus vers uns valors i hàbits de classes mitjanes i, en el cas d'èxit, capacitat de promoció social. L'ascensor social a Occident, després de mig segles de polítiques neoliberals i d'involució a còpia d'expansió de les desigualtats i declivi industrial, ha començat a traduir-se en un altre nivell de nivells educatius. Si l'ascensor social no funciona, difícilment pot funcionar l'eina que ho permet, que és l'escola. Ja sé que en les trinxeres educatives, un dels bàndols qüestiona el mateix concepte de nivell educatiu, però en totes les discutibles avaluacions periòdiques d'adquisició de coneixements és constatable allò que els psicòlegs i sociòlegs anomenen l'efecte Flynn invers. L'efecte Flynn, teoritzat per Richard Herrstein i Charles Murray, al llibre de la Bell Curve, a partir de les recerques del politòleg neozelandès James Flynn, consistiria en l'increment constant del coeficient d'intel·ligència de la població general entre 2 i 3 punts per dècada entre l'any 1938 i el 2008. Els factors que ho explicarien, segons els investigadors, serien millores de caràcter mèdic i alimentari, d'una banda, així com l'escolarització universal i sistemàtica de la majoria de la població escolar, de la població en termes generals, amb pràctiques de sistematització de continguts i l'habituació constant a desafiaments intel·lectuals que impliquen les diverses matèries escolars i a la superació de proves constants.
No obstant això, els estudis recents, com el de la Universitat de Northwestern, indiquen que en els darrers 20 anys aquesta tendència s'ha capgirat i els indicadors comencen a davallar. És a dir, que el coeficient d'intel·ligència comença a recular. Si més no, a Occident, perquè a l'Àsia, especialment a la Xina, continuen incrementant-se. Malgrat que no hi ha encara un consens sobre l'abast i els motius, s'especula que canvis en l'alimentació, l'estil de vida, l'abús de les xarxes socials, així com la degradació dels sistemes escolars, la desconstrucció de l'escola tal com l'entenien, són el que explicarien aquest canvi de tendència. Precisament la crisi de la institució escolar, al meu parer, és una de les causes fonamentals. Estem assistint en directe a una crisi de la professió docent a Catalunya. Una professió de la professió docent a tot arreu. A Catalunya, segons un estudi del 2023 elaborat per USTEC i que vaig coordinar jo mateix, el 36% dels docents estan plantejant abandonar la professió. Als Estats Units ja és més de la meitat, un 55%. Al Regne Unit, amb dades del propi Ministeri d'Educació, al final de cada curs, un de cada 10 mestres plega directament i ja no torna mai més a fer classe. A França, en els últims 4 o 5 anys, hi ha més places d'oposicions que aspirants a fer les oposicions de mestres. Segons un estudi publicat aquest any per la UNESCO, es calcula que hi haurà arreu del món un dèficit de 44 milions de professors per l'any 2030. Més enllà de qüestions objectives, que podríem parlar de sobrecàrrega de treball, de burocràcia kafkiana, de baixos salaris, d'indisciplina a l'aula, s'instal·la un sentiment generalitzat de pèrdua de sentit de l'ofici. Fa 30 anys, les regles del joc eren clares i la feina i el paper del professor eren molt definides. Avui, molts dels qui llencen la tovallola ho fan perquè ja no saben exactament quina és la seva funció. Les tendències pedagògiques dominants, orquestrades des d'entitats com l'OCDE, el Banc Mundial o els lobbies de diverses patronals globals, consideren que els professionals ja no han d'ensenyar, sinó assumir un seguit de funcions impossibles i contradictòries. De fet, arriben a plantejar l'obsolescència del mateix coneixement, teòricament abastable a tothom a un clic, i plantegen una subversió de les funcions tradicionals de l'escola en base a ensinistrar els seus alumnes a un món canviant mitjançant la tecnologia o qualsevol moda, per inversemblant que sembli. Potser el que ens indiquen, en realitat, és preparar les noves generacions vers la precarietat generalitzada a què ens aboca el model econòmic actual. I això es tradueix indefectiblement a desnaturalitzar la institució i els seus professionals. I això també es tradueix a preparar les classes mitjanes i treballadores al desclassament programat per la globalització, on milions de persones, d'acord amb les revolucions tecnològiques presents, seran del tot prescindibles, si més no, pel que fa al treball formal. Hi ha un altre fenomen que explicaria aquesta crisi educativa global perceptible a Occident i que contrasta amb la millora constant de les societats asiàtiques, molt especialment la xinesa, el desmantellament de les classes mitjanes. L'escola, tal com la coneixem, és a dir, el sistema dissenyat al segle XIX a partir de les reformes de Humboldt pel que fa a l'ensenyament mitjà i superior a Prússia i la creació de l'escola pública a França amb les reformes de Jules Ferry al darrer terç del segle XIX, esdevenia un instrument pensat per disciplinar i il·lustrar les classes treballadores i adaptar-les també a la disciplina fabril i mitjançant els mecanismes meritocràtics ampliar les classes mitjanes. De fet, la pròpia institució escolar és creada i modelada des dels valors de les classes mitjanes amb el seu llenguatge, hàbits, pràctiques, creences, imaginari. Per això, el fracàs escolar es concentra en determinats col·lectius socials. La lògica dels sistemes no valora tant alguns aspectes de l'individu com la capacitat d'adaptació a un medi artificial. No té èxit el més llest, sinó el que millor s'adapta. Aquesta ha estat tradicionalment una crítica legítima al sistema. El problema és que les alternatives no sempre han explicitat quina ha de ser la funció i aquesta manca de definició ha fet que molts pedagogs alternatius no se n'acabin d'en sortir. I el problema avui és que bona part d'aquest discurs crític amb la institució, en base a noves tecnologies dedicades a menysprear el coneixement, en el fons plantegen fer de cobertura ideològica del programa neoliberal. En qualsevol cas, les societats occidentals estem caient en una espiral en què ensenyar i educar són conceptes que perden força. Tan entrellaçats com estan, cauen a la mateixa velocitat, perquè la desestructuració social avança a un ritme implacable. El sistema
actual, agreujat per les darreres dècades per la tendència al tecnofeudalisme, que és un concepte que va cisellat per Janusz Varoufakis, que descriuria un nou sistema feudal fonamentat en el control i la vigilància de la majoria social des de les noves oligarquies tecnològiques, han comportat una desregulació general que faria fracassar qualsevol sistema sòlid, i els sistemes educatius ho eren. El declivi no només funciona per a institucions formals, sinó també d'altres, més informals, com les famílies. A Catalunya, la meitat dels matrimonis fracassen. Això és una cosa que, diguem, una dada també important a l'hora d'entendre les coses. Fenòmens com la immigració, el comunitarisme, l'individualisme, la inestabilitat familiar, la precarietat laboral, la degradació de la vida cívica i la creixent indisciplina social generarien un ecosistema caracteritzat per una mena de gran anòmia social. L'anòmia és un concepte filosòfic creat per Emil Durkheim, que és un dels pensadors que ens feien llegir el magisteri dels anys 80, seria la tendència a viure prescindint d'unes normes bàsiques i consensuades. Aquesta és la sensació de molts docents que pleguen un sistema més o menys rígid, fonamentat en coordenades morals i materials, es desfà enfront generacions a qui costa reconèixer i, per tant, acatar normes objectives i universals. La guerra entre els partidaris d'ensenyar i educar continuarà amb el grau d'esterilitat que comporta tota guerra de trinxeres. Les tendències socials i la crisi social que vivim en aquesta època, n'és la més preocupant, continuaran independentment de les nostres idees, prejudicis o desitjos. Estan desestructurant els sistemes educatius per facilitar la desestructuració de la societat. L'escola no sap on va, perquè la societat no sap on va, perquè les decisions econòmiques i polítiques del darrer mig segle ens han dut vers aquest fosc atzucac. Irrupcions de factors desestabilitzadors, com ara les xarxes socials de segona generació o, més recentment, la intel·ligència artificial, no faran més que aprofundir el forat negre de la incertesa que marca el present i el futur. I això no farà més que créixer si renunciem a fer allò que tan bé està anant als xinesos, la planificació econòmica o el control de l'economia per part de la política, o la concentració en crear institucions fortes i fer un veritable debat per crear les normes socials educatives mínimament consensuades. A diferència de la Xina, es pot intentar fer tot això des de la democràcia, però servidor de vostès, i ara ja acabo, es mostra escèptic, perquè si hi ha una cosa on la Xina i Occident han coincidit és que les grans decisions que afecten les nostres vides, i l'educació és una d'elles, s'han fet al marge de la democràcia i la discussió públiques. Moltes gràcies. Damià, vols faristol també? Tant més. Vaig al faristol i després ho fem des d'aquí, doncs potser quedarà millor. No tinc rellotge, no sé ben bé, Cati, què durarà, però si em talles i no passa res. A veure, molt bon vespre a tothom, o bona tarda, i moltíssimes gràcies per deixar-me participar, per convidar-me en aquestes jornades, en aquest Repensem-nos. Abans fem una prèvia, has comentat el tema de la independència, hem estat molt preocupats per la independència i sí que penso que aquests últims anys, precisament a causa d'aquesta preocupació, s'ha deixat de fer molta feina de base, molta feina d'aquesta que fa país, oi? Una d'aquestes feines necessàries per fer aquesta base és l'educació i, mal m'està de dir-ho, però s'ha desatès l'educació. Amb unes lògiques que ja venen més endarrere, però aquí s'han ajuntat el hambre con las ganas de comer, que es diu en castellà. Bé, fet aquest petit preàmbul, el tema que ens ocupa avui és que si ensenyar o educar. Sense entrar ara mateix gaire a fons en aquesta matèria, penso que la meva tesi és senzilla. És que el sistema educatiu a Catalunya, també a Espanya i segurament a Occident, però ara me centro a Catalunya, que és el que conec, a mi em sembla que aquest sistema educatiu està basat en una gran mentida,
una gran farsa, i llavors aquí ni ensenyem ni eduquem, és a dir, ni una cosa ni l'altra. Per fer servir una metàfora o una imatge, el sistema educatiu basat en aquesta gran mentida ens l'hem d'imaginar com una casa, una gran casa, amb moltes i moltes portes, oi? El que passa que aquesta casa, entris per la porta que entris, és igual per la que entris, sigui la porta de la immersió lingüística, sigui la porta dels continguts, és igual. Entris per la porta que entris, tu et trobaràs al centre de la casa la gran farsa, la gran mentida. I llavors s'ha de veure com funciona aquesta gran mentida. I en el tema que ens ocupa, ensenyar o educar, a veure, ni una cosa ni l'altra, primera, perquè ensenyar té a veure amb almenys clàssicament, amb els continguts. Avui dia els continguts estan gairebé proscrits. Per tant, ensenyar, el que és ensenyar d'una manera clàssica, no ensenyem. I educar tampoc eduquem per dos motius. Primer, perquè l'agent educador principal és la família. I l'alumne que no ve educat de casa, difícilment l'educarem. Sí que pots reforçar hàbits, però si els hàbits hi són prèviament. Si no hi són, allà no es pot educar. És terra cremada. I pel segon motiu de per què no eduquem és perquè bàsicament s'educa amb l'exemple. Si tu vols que els teus alumnes siguin puntuals, sigues puntual tu a classe. Clar, com que els professors, el professorat en general, no sabem quin és el nostre rol, fa molt de temps que anem desorientats, no sé quin exemple hem de donar a l'hora d'educar. Difícilment, doncs, sense aquesta brúixola de què hem de fer, podrem educar. No podrem donar l'exemple pertinent. Resumint, ni ensenyem ni eduquem perquè el sistema educatiu està basat en una gran mentida. Després, quan m'assegui allà, en podem parlar d'aquesta gran mentida amb exemples més concrets. Aquests primers 15 minuts, que ja me'n dec haver menjat 3 o 4, doncs, bàsicament, anunciaré primer els principals problemes del sistema educatiu actual, no centrant-me exclusivament en Catalunya, sinó jo veig que van una mica més enllà, i després les principals solucions que podríem proposar en aquest malaurat sistema educatiu que tenim. Per tant, problemes, d'una banda, els anunciaré, no els desplegaré, després hi podem entrar una mica més, i després possibles solucions. Per començar, els principals problemes, a parer meu, són 5. Comencem pel primer. No hi ha en el sistema educatiu actual, ni hi ha ni s'espera, un sistema d'avaluació externa. Sí que hi ha unes coses que es diuen competències bàsiques, però aquestes competències bàsiques no serveixen per res perquè no tenen cap mena de conseqüència. Un alumne pot suspendre tranquil·lament les conseqüències. Les competències bàsiques, que són molt, molt bàsiques, i quan es diu competències bàsiques, bàsicament vol dir que sàpiguen llegir i escriure. Un alumne pot tranquil·lament suspendre les competències bàsiques a quart d'ESO i tenir el títol igualment. Fins i tot se li dona el títol del nivell C de català, per entendre'ns. Per tant, no hi ha un sistema d'avaluacions externes. Jo no sé, us imagineu alguna fàbrica del que sigui, d'embotits, per exemple, que no tingui un control de qualitat. Des del moment que no hi ha unes proves externes, i quan dic externes vull dir també externes al departament, perquè són especialistes a maquillar dades, doncs des del moment que no hi ha unes proves externes, que no hi ha un control, clar, això és xauxa. Aquí, doncs, tothom pot fer el que vulgui i no hi ha conseqüències de res, no passa res. Doncs si hi haguessin el principal problema, després entrem a solucions, que no hi ha avaluacions externes. I el que es fa és de fireta i ni té cap mena de conseqüència enlloc. Segon problema, el que és en l'àmbit educatiu, una de les principals característiques d'educar és que hi hagi unes conseqüències. Tu saps que si fas determinada acció, si arribes tard, per exemple, tindràs un retard, una falta, aquell dia has arribat tard i això tindrà conseqüències en l'avaluació. Bé, hi ha un clima, el Xavier parlava d'anòmia o anomia, hi ha un clima d'impunitat gairebé total en el que és el sistema educatiu actual. Alumnes que són clarament, diguéssim, hostils al sistema, que agredeixen, que insulten, doncs, potser van expulsats 2 dies a casa, però és igual, tornen i sempre se'ls dona una segona oportunitat, una tercera, una quarta, no hi ha mai conseqüències. Com vols educar si els nanos no veuen conseqüències?
Hi ha d'haver unes normes clares i que algú es preocupi de fer-les complir, perquè només hi ha normatives i normatives i ningú es preocupa de fer-les complir. I això és nefast. Això és nefast. Evidentment, el tercer problema, si ens posem a fer la carta als Reis, és que aquí no hem tingut, ni tampoc s'espera, un pacte educatiu, un pacte nacional per l'educació. Hem tingut 9 o 10 lleis educatives, ja he perdut el compte, i cada llei, cada vegada perdem un llençol. Vosaltres, la ciència, per exemple, avança perquè tenen un marc de pensament i de praxis estable, i evidentment que aquest marc després pot canviar. Hi ha alguna revolució científica i després aquest marc canvia. Es va passar de la física newtoniana a la física d'Einstein, per exemple. Però la ciència avança bàsicament perquè hi ha un paradigma que tots els científics accepten i treballen a partir d'aquell paradigma, però no poden estar constantment posant en dubte el paradigma. Sí que és sa plantejar-se les coses, òbviament, tenir sentit crític, però per avançar hi ha vegades que no t'has de constantment plantejar les coses, sinó acceptar el que hi ha, fer un pacte que estabilitzi el sistema i avançar. Aquesta estabilització del sistema no hi ha sigut i de moment no crec que hi sigui. I a més, cada llei educativa que hi ha hagut, ningú s'ha preocupat d'avaluar-ne les conseqüències o els resultats. Quart problema. Penso que actualment hi ha una educació totalment deshumanitzada fruit d'un model tecnocràtic, basat en les pantalles o pantalletes i també en el fet de tractar l'alumne com un client i no com un alumne, que és el que hauria de ser, no? Doncs pantalletes, que a més te les serveix una empresa com pot ser Google, és una empresa privada això, i els alumnes estan donant les seves dades a empreses privades. Doncs això, educació totalment deshumanitzada fruit d'aquest model tecnocràtic. On és el llegat cultural, humanístic, científic que s'ha de llegar? On ha quedat aquest? No hi és. Brilla per la seva absència. Finalment, l'últim problema, i són problemes bàsics, que detecto és el paper de les famílies o d'algunes famílies. Evidentment que tots els pares, jo soc pare i ens estimem els nostres fills, això no es posa en dubte, però tampoc no cal que siguem els fans número 1 dels nostres fills. I amb això vull dir que les famílies s'ha perdut, o algunes famílies s'ha perdut la confiança en el que fa el professorat, i llavors hi ha un clima de desconfiança i perquè les coses funcionin hi ha d'haver un mínim de confiança. S'ha de deixar fer els professionals. Aquest clima s'ha perdut i això afecta negativament, afecta molt negativament, perquè no es treballa còmode, estàs com a docent, i no estic aquí pretenent defensar els docents, n'hi ha que no donen la talla, però senzillament no es treballa còmode amb aquest ambient que tu saps que seràs l'últim mico quan et vingui a protestar el pare o la mare perquè resulta que el fill ha suspès un examen. Bé, és que, clar, els exàmens de vegades suspenen, no? I és bo que es frustrin, Més val que es frustrin ara que no pas quan surtin de l'escola. Bé, frustració, una paraula que també ha desaparegut. S'educa a través de la frustració. Però com que no es frustren, no sé. Quants minuts porto, Cati? 11. Principals solucions. Perquè no quedi tot tan pessimista. Podem parlar de 6 solucions que no les desplegaré. Ho podem fer després, però les anuncio. No és tan difícil. Senzillament hi ha d'haver una mica de voluntat política i la gent que es posi les piles. Dic que no és tan difícil perquè això ha existit. Quan el senyor Nuno Crato, l'exministre d'Educació de Portugal, allà quan hi va haver la crisi, els anys 2008-2010, va agafar les regnes de Portugal, a l'educació de Portugal estaven molt malament des d'un punt de vista educatiu i va fer una fórmula que va funcionar. I Portugal se'n va anar dels primers països en educació, ara ja tornen a estar malament. Però aquesta fórmula és raonable i és una aposta per tornar als valors, diguéssim, de la convivència, el civisme, el respecte, la responsabilitat i sobretot l'esforç. Anem a desgranar-ho ràpidament. 5 punts. Primer punt, caldria un currículum
estructurat a partir dels continguts, aquests continguts, que això que s'ensenya, que no es vol ensenyar continguts, doncs un currículum estructurat a través dels continguts i ben seqüenciat, de manera que els continguts es derivessin uns dels altres i de manera lògica i raonable, no? Doncs això, currículum ben estructurat i seqüenciat a partir dels continguts. Segona, el que hem comentat abans, cal una avaluació externa periòdica i sistemàtica. Cada 2 anys, a segon de primària, a quart, a sisè, segon d'ESO i quart d'ESO. Tercer punt, s'hauria de tornar als llibres de text. Els llibres de text passen un filtre. No pot ser que els professors haguem de gastar tot el temps a preparar el nostre material. Un material que després el penges al Classroom, al Google, i això s'ho acaba quedant al Google, és propietari del Google. Canvies d'institut i tot allò ho perds. No, els professors no hem de generar el nostre material perquè aquest material ja existeix, que són els llibres. Retorna als llibres de text, no tanta pantalleta, i doncs els professors que ens puguem dedicar a ensenyar. Quart, prohibició, ara ja han començat, prohibició dels mòbils i ús restringit de les pantalles. Perquè els mòbils és una eina basada, bàsicament, per generar dopamina i això genera addicció. Ara se n'han adonat, després de tants anys, els professors ja ho veiem, que això dels mòbils, aquesta joguina no aniria gaire bé a l'aula. Hi ha hagut algun responsable, hi ha hemeroteques, hi ha algun responsable d'aquests que fa 10 anys que recomanaven mòbil que hagi adoptat alguna responsabilitat, que hagi fet autocrítica? Jo no n'he vist cap, Punt 5è. Suport especial als alumnes amb més dificultats. I quan dic suport especial no em refereixo a un suport emocional o emocionaloide. Per això ja hi ha els psicòlegs i aquest suport es pot fer fora de l'aula. Quan dic suport als alumnes amb dificultats m'estic referint a un suport de caràcter cognitiu. Això es pot fer, hi ha recursos per fer-ho. I sisè i últim punt, que també relacionat amb les famílies, el que dèiem abans, és que les famílies i els alumnes han d'entendre que no és la institució que s'ha d'adaptar als alumnes, sinó que són els alumnes que s'han d'adaptar a la institució. No té cap sentit, ara es parla de l'educació inclusiva, és un concepte màgic, això, inclusió, pam, tots allà. Però clar, si un professor té 30 alumnes, o sigui, és el professor que s'ha d'adaptar als 30 alumnes. Jo hi ha hagut anys que n'he tingut més de 250. És el professor que s'ha d'adaptar als 30 alumnes de l'aula o han de ser els 30 alumnes que es comencin a adaptar una mica a la matèria? Clar, és que no té cap sentit. Tu et pots trobar una classe amb 25 alumnes, que n'hi hagi la meitat que tenen un pla individualitzat, i això vol dir que quan fas un examen, si et deixen fer exàmens encara avui dia, resulta que no has de preparar un examen per 25, n'has de preparar 10 o 12. D'on treus el temps? És raonable, això? No es pot ni ensenyar ni educar amb aquest panorama. Gràcies. M'ho han posat molt difícil. A veure, per desengreixar això us explicaré una anècdota. En Jordi Llavina, que la majoria dels que sou aquí el coneixeu, perquè és penedesenc, escriptor, professor de l'Institut Milà i Fontanals durant molts anys, fa 4 o 5 anys va escriure, ell té un article setmanal, un setmanari que es diu el 3 de 8, i va escriure un article, feia com un dietari, i allà explicava les coses que havia fet aquella setmana, o anècdotes, coses que li passaven, coses que deia, ara potser d'això escriuré... I cada setmana publicava això. Doncs un divendres va escriure que arribava l'època d'exàmens i que havia de fer l'examen de català dels alumnes de segon d'ESO i que s'estava plantejant a veure què els hi preguntaria i que estic pensant que els hi preguntaré això, els hi preguntaré allò, els hi preguntaré no sé què més. Va posar tot l'examen publicat al diari el divendres i l'examen era dimecres o la setmana següent. I, evidentment, ningú sabia que ell havia publicat allò. I la setmana següent va publicar un article fent-se el harakiri dient no puc entendre que no hi hagi hagut cap alumne de tota la classe ni cap família que hagi llegit l'article on jo he explicat l'examen que posaré, perquè he suspès el 90% dels alumnes. Vull portar-hi a l'Audiència Nacional per això.
Quan fa d'això, Cati? Això fa 4 o 5 anys, no sé, no recordo. Les meves filles eren a l'institut, per això sé l'anècdota. Perquè jo tampoc no vaig llegir l'article. Sí, ho he de reconèixer. Bueno, després d'aquesta anècdota, tenia una llista, una bateria de preguntes. No sé per on he de començar, perquè és que heu tret tants temes que estic una mica desbordada. I després havia preparat una sèrie de frases que jo penso que eren més per provocar que per respondre, i penso que començaré per aquí. Són frases que he trobat buscant a les xarxes temes relacionats amb l'educació i l'ensenyament. I he trobat coses com, per exemple, si l'educació no incomoda, és que és adoctrinament. Què en penseu? Home, a veure, jo sóc dels que penso que l'educació en si mateix no ha de ni d'acomodar ni d'incomodar, ha de ser una mica com respirar, ha de ser una funció bàsica de la persona. Però sí que és veritat, en això estic sent, diguem, una cosa que em preocupa és que cada vegada hi ha més tendència a l'adoctrinament. Des dels mitjans de comunicació, des de l'escola, des de qualsevol àmbit, és a dir, aquesta idea, a veure, qualsevol que governa el Departament d'Educació o qualsevol Ministeri d'Educació sempre té la temptació de l'enginyeria social. És a dir, de modelar el món d'acord amb, diguem, una manera determinada de ser. Això a la Xina popular i diguem, en el passat i en el present. Per sort, normalment, la gent, per sort, fracassa. És a dir, per sort, diguem, qualsevol dels nostres alumnes al final ha tingut la bona capacitat de no fer-nos cas. I això està bé. Però jo crec que no és funció de l'educació ni incomodar ni incomodar. Ha de fer-se preguntes, has d'aconseguir que els alumnes tinguin preguntes, però sobretot, en això estic d'acord amb tu, has de tenir continguts, perquè la reflexió filosòfica no serveix de res si no tens uns mínims fonaments de coneixements. Damià? No, ara pensar, jo als meus alumnes els dic sovint de dir, a veure, si voleu pensar, i pensar no vol dir tenir activitat cerebral, no? Vol dir, no és allò de dir que he d'anar a comprar al súper, no? Sinó pensar una mica el món en què vius i qui ets i què vols ser, o qui vols ser, qui vols esdevenir, que fan falta un parell de coses, no? Un parell de requisits, que és un lèxic ric, variat i precís. Això es podrien fer proves, no? Diuen, el nivell no ha baixat, diuen els psicopedagogs. Alguns, no tots. Bueno, no ha baixat. Oh, coi, mira, agafa fa 20 anys el nombre de paraules que feia servir un alumne de quart d'ESO i el nombre de paraules que fan servir ara. És un bon indicador, el lèxic que fan servir. La DGT, la Direcció General de Trànsit, fixeu-vos en aquesta, ja va anunciar que estaven preocupats perquè els últims 10 anys el nombre d'aprovats en primera convocatòria l'examen havia baixat un 25% o així, no? I ja van anunciar que, perquè el problema de la comprensió lectora, no en tenien, i llavors s'han plantejat de canviar l'examen. Ja ho han fet, ja ho han fet. Però clar, fixeu-vos, el bo del cas que és que per anar a trobar dades fidedignes de com està l'assumpte de malament has d'anar a un ens diferent del Departament d'Educació, que és la Direcció General de Trànsit. Allà trobes dades fidedignes, perquè si vas a buscar els del departament et diuen mentides. És que el nivell no ha baixat. Però què cony m'expliques, tio? Però si ho veiem cada dia. Bé, doncs ho has d'anar a buscar a la Direcció General de Trànsit. Vocabulari ric, precís i variat, que no el tenen, i després l'altre és, per pensar mínimament correctament, tenir un bon coneixement d'una tradició cultural. És igual, sigui la que sigui, la d'Occident o la que sigui, però tenir un bon coneixement d'alguna tradició cultural i tampoc no el tenen, no el poden tenir. Per exemple, alumnes de segon de batxillerat. El segon de batxillerat és l'últim curs. Els hi pregunto, el primer dia de classe, o el segon, és igual, algú d'aquí sap quin segle va ser, per exemple, el Renaixement? Ningú. No, de veritat. Si tu no tens un eix cronològic,
mínimament endreçat al cap de cap allà on te vens, no? Estàs perdut. Sí, jo volia afegir una cosa, perquè diguem, tu ho has plantejat una mica des d'aquí. A veure, quan he parlat abans de relativisme cultural, és a dir, de la impossibilitat de teixir un mínim consens sobre les regles del joc i sobre els continguts, hem arribat a tals extrems, i no parlaré d'aquí, parlaré de Califòrnia, en què qualsevol idea, diguem, contingut o el mateix concepte de nivell és feixista, directament. Per què? Una anècdota coneguda, els districtes escolars de Califòrnia, allà a Califòrnia, als Estats Units, solen ser els districtes escolars que disposen de les competències sobre educació, van veure una cosa, que és que la població afroamericana té pitjors resultats en matemàtiques. La cosa més, diguem allò, 2 més 2 fan 4, és una d'aquestes coses, no hi ha discussió, no són discussions sobre qüestions de la guerra civil, el racisme, etc. Bé, aleshores, després d'una campanya dient que les matemàtiques són racistes, al final el que van fer els districtes escolars d'alguns districtes escolars de Califòrnia i dels Estats Units van decidir treure del currículum les matemàtiques, perquè ho ofenien. A veure, és per entendre que, a veure, has donat unes propostes i has donat una anàlisi, però ara mateix és impossible, perquè és impossible que hi hagi consens mínim acceptat per tothom. És molt curiós, i això ho explicava el Toni Puigverd, i tenia molta raó, un altre que havia fet de profe, és a dir, que moltes famílies no acceptaven o no els agradava el que es feia a les escoles o que, diguem, de vegades pressionaven al centre per ser contemporitzadors en bona part de les conductes dels seus fills, i els mateixos, després, quan portaven a futbol, que el futbol, diguem, allò de criatures, de vegades pot ser com una reunió de motards, sobretot amb els pares de la llança i aquestes coses, eren capaços de ser humiliats per als entrenadors i d'acceptar coses rígides com les regles del joc, o com que ara et canvien, que si fas una falta és penalti i que és possible que l'àrbitre s'equivoqui, però que igualment al final el resultat és el que és, i en canvi ens hem acostumat a aquesta mena de coses. És la generació de vidre, no? Ells ho diuen, Home, ja en són conscients. Els adolescents... Ells ja en són conscients de l'estafa, que comencen a ser conscients, no te pensis. El que passa que això que comenta el Xavier, i sé casos, vull dir, el que diré ara és un cas real. Un pati que juguen a futbol, però sense porteries. Perquè, clar, si juguen en porteries n'hi haurà un que guanyarà i l'altre que perdrà. El que perdrà es frustrarà. Si no rigueu, sense porteries. Clar. I tu dius, home, a veure, com es pot jugar a futbol sense porteries? Però això respon a la lògica aquesta que no es frustrin. I el bo del cas és que, clar, aquí parlem d'ensenyar o eduquem. Jo dic ni una cosa ni l'altra. Però el bo del cas és que on s'eduquen, a la família, però jo el que veig és que molts nanos s'eduquen després de les extraescolars, especialment en els esports. En els esports que facin. Per què? Perquè en els esports, sobretot si van a competir, les normes estan clares. Les normes estan clares i hi ha conseqüències. Per exemple, jo havia competit a tenis taula, i, amateur, però jo recordo, de vegades, nanos allà, petits, que, perdien i ploraven, i un berrinxe que no vegis, però hi havia fins i tot a vegades els pares. Aquell nano et plorés d'aquella manera a l'institut, l'endemà ja tens els pares allà. Però, en canvi, en l'ambient aquest del tenis taula, que hi havia unes normes, clar, hi havia unes normes que eren clares. Tu, escolta, aquí hi ha un àrbitre i si l'àrbitre d'allò i se saca d'aquesta manera i el partit el guanyes amb tants punts, les normes estaven clares. Però clar, el problema és, quan a educació no hi ha normes, educació el que tinguem, quan no hi ha normes, o les normes són borroses, clar, com ho sap un nano a què atenir-se? En canvi, en els esports, en aquestes extraescolars, com que està tot clar, l'entrenador de futbol o de qui sigui és una gent que educa més que no pas el professor a l'institut. Diríeu que ens hem oblidat d'ensenyar per intentar agradar o intentar no ser
Jo crec que el que s'ha fet és banalitzar la institució educativa. A veure, quina diferència... Amb voluntat? Jo crec que és conseqüència de diverses decisions, diguem, no preses d'una manera conscient, per part de, bueno, diguem, allò que he repetit abans, la desregulació de la institució. És molt curiós perquè tu parles del futbol sense porteries, però això, a veure, per exemple, la nostra generació, quan, diguem, el temps educatiu, és a dir, entraves a les 9, feies una filera, t'asseies en ordre, havies de, diguem, de continuació obrir el llibre de text, et donaven una classe, després, diguem, marxava un professor i venia un altre professor. I era una activitat completament regulada, fins al més mínim detall, amb tota una coreografia ben coneguda i ben reconeguda per part de tothom, que generava una certa seguretat, diguem, tant entre els docents com entre els alumnes. Però el pati era el desmadre total. Ara ens trobem en la situació que s'han perdut completament tots els diversos hàbits i la litúrgia i la coreografia. S'ha desregulat el temps de classe, fins i tot a l'Escola Bosch de la Pabordia de Girona no tenen ni taules ni cadires, i per tant entren i surten de classe quan volen, és a dir, s'ha desregulat, però en canvi els patis s'han regulat clarament. I, per exemple, no es pot jugar a pilota, els mestres han de fer de monitors i han de regular diversos jocs. És a dir, aquell espai dels ensenyaments o els aprenentatges informals que són tan importants i essencials com poden ser els formals, és a dir, per exemple, una cosa tan bàsica com has de jugar a futbol, has de triar dos capitans, que normalment solen ser una mica els líders de l'equip, i els capitans han de triar, primer de tot, han de saber gestionar, voler guanyar el partit, però a la vegada triar el teu amic i a la vegada mantenir el teu paper de lideratge agafant aquell que no vol ningú, perquè això generaràs tot aquest tipus de coses. I després consensuar si això es falta, si tocar la paret és fora o no és fora, i finalment, decidir que és gol si ha arribat la pilota a 1,5 metres o una cosa així, tot això ha desaparegut. I constantment requereixen la supervisió de l'adult, el que qüestionen, evidentment, per aquest tipus de coses, i aquest espai desregulat han desaparegut. I això els ha fet completament vulnerables. Sí, sí. Jo estic d'acord amb això. I tant. Hi ha teories conspiratives en les quals nosaltres com a membres de l'acadèmia no podem estar en absolut d'acord, però que més o menys venen a dir que perquè això és una cosa que es repeteix, un patró que es repeteix a Occident, que en realitat tota aquesta desregulació és per fer generacions més estúpides, que siguin reemplaçades, vés a saber per qui, i en una època en què no hi haurà feina per tothom, gent que no tingui capacitat de prendre consciència de la seva situació i, per tant, de muntar una revolució. Per ser controlats per les màquines, que em deia algú. No fa gaire. Aquí jo ja fa temps que hi rumio. O sigui, aquí s'ha passat de... És que hi ha gent que fa discursos, no sé si ben intencionats, però que fan molt de mal, no? No cal aprendre res perquè tot està a internet, no? I coses d'aquestes. Molt bé, molt bé. Però clar, hem passat el professorat, se'ns ha convertit, jo crec que ja estem en un estadi bastant avançat, ja gairebé terminal, una espècie de monitors d'esplai. I no critico els esplais, hi han de ser, però han de ser espais diferenciats. L'esplai de l'aula, no? Són espais diferenciats. Jo estic convençut que hi ha alumnes que han començat el curs i no han... alumnes que han anat a fer de colònies, no?, per entendre'ns, o a casal, que han anat de casal a l'estiu, i que han començat el curs i que no deuen haver notat diferència. Jo és que n'estic convençudíssim, no deuen haver notat diferència. Llavors, clar, si ja el professor ja no està ni per ensenyar, ni... Clar, perquè aquí ningú vol assumir la responsabilitat. Hi ha professors que tampoc la volen, la responsabilitat de ser professors. Ja els hi va bé anar de col·lega dels alumnes. Ja els hi va bé. Perquè això d'assumir responsabilitat no fotem, no? Llavors, què passa? Que el professor passa a ser un mer acompanyant, ja es treu la responsabilitat, deixa la responsabilitat d'aprendre en el nano, que evidentment no aprendrà res, n'hi haurà algun que sí, però en general no aprenen res, però és que això és el pas previ per, al final, ser reemplaçats els professors per intel·ligències artificials. Ja hi comença a haver instituts, no a Catalunya, no a Espanya, però sí que n'hi ha alguna a Gran Bretanya, alguna als Estats Units, que estan fent les proves pilot amb intel·ligències artificials. I és cap on anem.
Jo soc mal pensat en aquest sentit. Se li haurà de pagar menys a la intel·ligència artificial, no? De la mateixa manera que ara hi ha models que estan fets d'intel·ligència artificial. Models i... Bueno, vale. Precisament, Damià, tu parlaves d'aquesta educació deshumanitzada. Sí, exacte. I tu, Xavier, feies referència a aquest individualisme, no? Em parlaves del narcisisme de la diferència. Jo crec que els dos conceptes estan relacionats i fins i tot els podríem relacionar en aquest context on la intel·ligència artificial està guanyant posicions, on estem digitalitzant uns ensenyaments que es podrien fer perfectament sense pantalles, no? No, és que amb pantalles no es poden fer, és que aquest és el problema. O la pantalla t'ho impedeix. Sí, però, a veure, sobre el tema aquest que deies, l'individualisme i el narcisisme de la diferència. L'escola, tradicionalment, ha estat una eina d'homogeneïtzació, per bé i per mal. És a dir, allò des de la República Francesa, que els mestres els deien els hússars negres, no? Que eren una mena de missioners de l'Estat i que havien de, en un estat com era França, que era, diguem, en diverses llengües, havien de sotmetre els alumnes a una determinada disciplina, una certa homogeneïtat, una sola llengua, etc. Sí, això, evidentment, tenia la seva part negativa, però sí que és veritat que aleshores sí que va crear una certa homogeneïtzació nacional que sentia formar part d'una comunitat que després es podia reproduir, per exemple, a la classe social, en el veïnat, en la identitat que poguessis tenir en el teu poble, a la identitat fins i tot de gènere, és a dir, tot aquest tipus de coses que generaves un individu protegit. Ara, fins i tot té el seu reflex en el que seria la diversitat i allò que explicaves, no? És a dir, les pròpies programacions individualitzades que, amb la bona intenció de que cadascú aprengui el seu ritme, però al final s'acaben aprenent coses diferents i tenim una societat no diversa, sinó completament atomitzades, on hi ha cada vegada comunitats que viuen al marge de les altres comunitats, individus que viuen al marge d'altres individus, adolescents que no saben el que és tenir un amic i que es passen tot el dia darrere la pantalla, perquè és que si no estiguessin darrere la pantalla, com que pràcticament fan molt poca vida social. Una de les coses que em va sorprendre l'última vegada que vaig a fer una xerrada amb adolescents de tercer d'ESO era com es tractaven. És a dir, entre ells s'insultaven, no? És a dir, o es donaven copets, cosa que fa 20 anys, o fins i tot per les nostres experiències, diguem, els amics podíem barallar-nos 2 o 3 vegades l'any, podíem tenir les nostres tensions, però la nostra vida quotidiana es fonamentava en explicar confidències o barallar-nos o aprendre els uns als altres, que per cert, quan jo els vaig dir que una amic, de vegades és un espai a qui fer-li confidències, em van preguntar què era una confidència, però bueno. El que dèiem abans del lèxic, no? Sí, exacte. Clar, com pots explicar confidència si ni tan sols, diguem, coneixes una paraula que se suposa que als 15 anys hauries de tenir apresa. En aquesta part de la diferència, ho lligo amb el que deia en Damià, tinc 25 alumnes i he de preparar 12 exàmens, no? 12 exàmens diferents. 25 anant bé, a vegades n'hi ha més. Els que siguin. Un 50% has de preparar no sé quants exàmens, no? Els has de personalitzar, seria aquesta la idea. Som esclaus d'això? Ens hem passat una mica de frenada? Sí, evidentment, però és que clar, el professor aquí al final ja no sap ni on és, no? És com... En Damià Verdera, que els alumnes deia que els alumnes no aprenien cadascú al seu ritme, sinó que arribaven a l'alçada de la seva voluntat d'esforç, no? És a dir, aprenien tot el que estaven disposats en funció de la vagància. És que, aviam, tornant a la intel·ligència artificial, a mi em fa molta gràcia la gent... Aviam, un nano entra a l'aula, imaginem-nos-ho, i a les 8 del matí o a les 9 és igual, i es troba allà davant de la càmera i es posarà els cascos, no?, perquè amb la intel·ligència artificial començarà, no sé què li explicarà, no? Potser ja no cal que vagi a l'aula. Manen? Potser ja no cal que vagi a l'aula. És igual, allà on sigui, no? Però clar, un alumne que no té ganes de fotre ni brot, que n'hi ha, però és normal, hi ha vegades que no tenen ganes de cardar res. És el comportament de sèrie de qualsevol adolescent, també de nosaltres quan ho érem. Sí, no,
O sigui, ja no entro en els motius que té per no tenir ganes de cardar res. No passa res. Però vull dir, si no té ganes de fotre res, la intel·ligència artificial com farà que aquest alumne treballi? Clar, aquest és el dubte. Clar, es pensen que estarà 6 hores allà i que la intel·ligència artificial aprendrà, però si aquest alumne no té ganes de fotre res, no fotrà res. Es pot passar tranquil·lament 6 hores sense fer res. I qui se'n preocuparà? Saps? És que sortiran unes mans de la pantalla i l'agafaran. És que és fort, eh? Hi ha una pedagoga anarquista que es diu Ani Pérez Rueda que va escriure un llibre, va fer una tesi doctoral que explicava que tot aquest conjunt de metodologies i aquesta idea d'adaptar el coneixement a les pròpies possibilitats, que en realitat era la cosa més neoliberal del món, perquè el que al final tenia com a conseqüències és que les famílies amb capital social, els seus fills podien aprendre gràcies a que feien coses fora de l'escola, però que els alumnes de famílies modestes i sense capital social ni cultural és que l'escola era l'única cosa que els hi quedava. I ara els hi hem pres l'escola. I això ho deia una pedagoga anarquista, que, per cert, quan una de les meves especialitats, quan vaig fer la meva tesi doctoral, anava sobre la història de l'anarquisme, i de fet, la tan mitificada escola racionalista de Ferrer i Guàrdia tenia uns plantejaments completament convencionals, tenia uns llibres de text molt escurats cap a una determinada cosmovisió del món, però igualment eren llibres de text i el que sí que feien de diferent de la resta d'escoles és que ni feien càstigs corporals i a més feien classes de música i art. Això és l'única cosa que els diferenciava, pràcticament. Aviam, aquí a Catalunya els últims 10 o 15 anys el relat sobre educació l'han tingut els pedagogistes, que podríem dir, Fundació Bofill i gent així. Clar, aquesta gent tenia el relat controlat i ara se'ls comença a esquerdar. Se'ls comença a esquerdar perquè ja han vist que el desastre que han abocat l'educació, que no cal esforç, que no calen continguts, bla, bla, bla. L'alumne ha de ser el centre de l'aprenentatge. Això queda superbé sobre el paper i a les famílies, sí que el meu alumne, el meu fill, que sigui el centre de l'aprenentatge. Ja, però sí, et diuen, has d'ensenyar a partir de l'interès de l'alumne. Però què passa quan el màxim interès d'un alumne és anar-se a cardar calimotxos a la plaça del poble? Has de fer un projecte sobre els calimotxos? No, escolti, perdoni, vull dir, l'alumne té, o l'adolescent té els interessos que té, ben legítimament, i l'escola hi ha de ser precisament per fer-lo sortir del seu miserable ego, miserable entre cometes, perquè tots els egos són miserables, i portar-lo a lo que és el llegat cultural humanístic de la civilització. És aquest el llegat de l'escola, i el llegat que transmetre. Però clar, ja ara m'he perdut, ara això està dient per alguna altra cosa. Aquí, per què m'estava dient? Ja em vindrà. Això que no pot ser aquesta cosa... Això del relat, que se'ls ha trencat. És bastant simptomàtic que, no sé si va ser ahir era, i em sembla que avui... No, ahir. El tema del dia del periòdico, que jo encara llegeixo diaris, va ser sobre educació i va sortir com d'educació però tornant a fórmules clàssiques. Hi havia un pedagog fins i tot que ara han descobert que agafar punts i a mà pot anar bé. Sí, ho vaig llegir. És molt fort això, O sigui, després de 15 anys tocant els pebrots, que si pantalletes, que si com en diuen això, gamificació i escape rooms, no, ara clar, ara han descobert la sopa d'all i, esclar, agafar punts a mà fa que d'alguna manera t'activi el cervell, la psicomotricitat fina, que no es tracta d'apuntar tot el que diu el professor, sinó de fer la teva selecció i tal. Hòstia, han descobert que, això d'agafar punts no estava tan malament, no? M'ho preguntes? M'ho dius a mi? Tots en fem, em sembla. Vull dir que estan perdent el relat, L'última cosa... Un segon. Com que ens quedarem sense temps, si voleu anar escrivint si teniu preguntes o comentaris per fer, perquè us els recolliran i així els podrem comentar aquí amb ells. Una cosa que volia afegir al que acabes de dir, entre cometes pedagogistes, o en tot cas aquells que són fans de la innovació. En realitat, d'innovar no s'innova res, perquè, diguem, en educació ja s'ha provat tot i normalment solen ser idees recautxutades. El treball per projectes, que ara sembla com una mena d'ortodòxia, es va experimentar per primera vegada d'una manera sistemàtica a les escoles públiques de Nova York l'any 1917.
I la cosa va acabar com el Rosari i l'Aurora. Van acabar amb els pares manifestant-se i tirant, diguem, gairebé incendiant l'Ajuntament perquè els seus fills no aprenien. I clar, imagineu, tots aquests immigrants italians i irlandesos que havien vingut als Estats Units per al somni americà, perquè els seus fills aprenguessin coses i pugessin de categoria social, i els seus fills, després d'un any, un sol any de treball per projectes, doncs no havien après ni a llegir. Considereu que educar és un acte polític? Tot és polític, menys la política que va d'egos. És que com que tenim aquí un públic que és molt concret, jo penso que hem d'anar derivant una mica el relat d'aquesta taula. Creieu que pot existir una escola nacional sense un projecte nacional? És que una nació necessita una escola com una escola necessita una nació. Damià? A veure, enllaçant-ho amb una de les meves propostes, que era un currículum ben seqüenciat a través dels continguts, no pot ser que... O sigui, hi ha alumnes que passen tota l'ESO i que no saben en quina comarca viuen. Això és així, Hi ha alumnes que poden haver-se escolaritzat i amb això dels projectes i que no hi hagi un currículum, perquè no te diuen, com que no hi ha ni avaluacions externes ni un currículum clar basat en els continguts, podem haver passat tota l'educació sense haver fet les capitals del lloc. Que no saben trobar el mar Mediterrani en un mapa mut, és fort això. Llavors, esclar, perquè hi hagi això, aquest projecte nacional i tal, hi ha d'haver un currículum basat en continguts per dir, a veure, aquests alumnes què volem que aprenguin? Volem que aprenguin? Per nosaltres què és important? Per nosaltres és important saber que a Catalunya hi ha comarques, per dir alguna cosa. Doncs això ha d'aparèixer al currículum. Però això és impossible si no hi ha un currículum oficial ben establert amb unes proves externes. És el pacte nacional aquest que tu reclames, no? Tenim un govern que ha acabat amb les lectures obligatòries de literatura. Ah, sí, exacte. És a dir, clar, això és més... Precisament, l'imaginari es fonamenta a través de saber qui és Verdaguer o si ets anglès o si ets irlandès qui és James Joyce. Sí. O saber que el carrer Estret és el nostre Ulisses, no? Del de Josep Pla seria... Però, no, clar, la nació o l'educació serveix per compartir uns referents. I tenim un govern desnacionalitzador, perquè diré una cosa. Bona part dels problemes que tenim de descatalanització del sistema, és a dir, com les noves generacions no aprenen català, és que, a veure, quan tens una majoria de població que no és catalanoparlant de família, l'única possibilitat que tens és un mestre que tinguis a classe i que no calli, perquè serà sempre el seu referent des del punt de vista lèxic, des del punt de vista de contingut, des del punt de vista estilístic, des del punt de vista de registre formal. El treball per projectes, perdoneu que jo li tingui molta mania, a Catalunya és un suïcidi, perquè implica que en comptes que el mestre parla amb el seu com a referent lingüístic, tenim grups de 4 o de 3 que parlen un castellà de 50 paraules, cadascun, o de 300 paraules. I ni aprenen català, ni tampoc aprenen castellà, tampoc. Aprenen, no sé, reggaeton. A veure, comencem a tenir preguntes, Xavier Díez, veus possible revertir la situació crítica que has plantejat? Per on hauríem de començar? A veure, en aquesta vida res és impossible. Com a historiador, tot està escrit i, per tant, és possible revertir processos. Però per això caldria una cosa que ara per ara no veig que arribi a curt termini, que és consens. És a dir, al final és posar-se tots d'acord. La meva experiència educativa és que mestres i famílies no és tan difícil que es posin d'acord. Per tant, crec que és possible. I, de fet, jo sempre he cregut que la independència és una oportunitat per poder fer aquestes coses. Damià, com penses que s'haurien de gestionar els alumnes que no volen aprendre, estudiar o simplement rebre classe dins les aules o les escoles? Seria correcte separar-los perquè els que vulguin aprendre puguin? Aquí es barregen moltes coses. A veure, sí, d'una banda sí que penso que seria interessant i que el títol d'ESO ara mateix per tothom és igual, no? El títol d'ESO per tothom és igual. Però que hi haguessin diversos títols, que hi haguessin diferents itineraris
sempre amb la possibilitat de, si has agafat un itinerari, que hi hagi la possibilitat de fer el pont a un altre itinerari, que per exemple, si algú li agraden els oficis, doncs ja encarar-lo que vagi a fer oficis, perquè hi ha nanos que amb 15 anys no tenen ganes d'estudiar però que serien uns excel·lents fusters, per dir alguna cosa. I aquests els estàs perdent i estàs perdent un temps de la seva vida preciós perquè aprenguin a fer de fusters i que allò que deia Aristòtil, l'areté, la virtut, serien excel·lents fusters i en canvi estan allà, doncs això, diversitat d'itineraris amb la possibilitat que hi hagués un curs pont i que el títol d'ESO, que depèn de quin itinerari has fet, doncs que et doni dret a fer unes coses o unes altres. Això d'una banda. Després hi ha el problema dels alumnes que són clarament disruptors. O sigui, alumnes que, pel motiu que sigui, i no entro en els motius que sigui, perquè hi ha quadres familiars complicats i tal, hi ha alumnes que no es pot fer classe amb aquests alumnes, que són agressius, són hostils, escupen, agredeixen, el professor tempa la seva... Aquests alumnes, hi ha vegades, hi ha instituts fins i tot que els tires fora de l'aula i no pots, te'ls has de quedar a l'aula. Un nano que t'està amenaçant te l'has de quedar a l'aula. Clar, el pregunta és, són una minoria, però hi són, és un 5%. Llavors, què s'ha de fer amb aquests alumnes? Home, jo el que dic, i això hi ha gent que s'escandalitza, però és que ja arriba un punt que, en fi, tenint en compte, per exemple, de cada 10 instituts, aquesta mesura hauria de ser amb caràcter reversible, al tanto. Amb cada 10 instituts, n'agafes un d'aquests instituts, o escola primària, i aquests nanos, que és impossible, que són un perill tant pels seus companys com pel professor, que vagin a aquests instituts especials a aprendre normes de convivència. I quan ja hagin après amb professorat especialitzat, cobrant més fins i tot, professorat que vulgui estar allà amb normes de seguretat, quan hagin après les normes de convivència, que tornin a l'institut normal i ja està, no passa res. Clar, evidentment que no és una mesura inclusiva, però què voleu que us hi digui jo? És per sobreviure, no? És per sobreviure. No, però és que sí. No, ara podeu riure, però la situació és seriosa, perquè per tu, suposadament, garantir el dret a l'educació d'aquest alumne, un dret a l'educació que no vol fer efectiu, ni en té cap ganes, estàs conculcant el dret dels altres 25. I llavors es queixen del bullying que hi ha, però com no vols que hi hagi bullying en una situació en què el professor no responsabilitza ni té el control de res? Al final els que acaben agafant les regnes en una situació d'anòmia són els més salvatges, són aquest tipus d'alumnes. Doncs escolta, aquest tipus d'alumnes els aniria bé anar a un altre tipus de centre a aprendre les normes de convivència bàsica i quan les hagin après que tornin, cap problema, però no pot pas ser que estiguin allà al matí. Jo tinc molts companys, rodes de cotxe punxades, vidres trencats del cotxe, han estat agredits. Quantes agressions hi ha cada dia als instituts i escoles de Catalunya? Que donguin dades d'això. No, d'això no en donen. Tio, això no pot ser. I ja t'ho dic, no són pas un ni dos, hi ha molts instituts que no pots treure l'alumne de classe. És a dir, si el treus de classe, te'l tornen a posar dins. On te queda l'autoritat del professor quan tu fas fora un alumne perquè t'està insultant, perquè et vol agredir i te'l tornen a classe? És que és increïble, és increïble. Dues preguntes per tots dos. Què en penseu del canvi d'actitud de molts professors quan passen d'interins a ser funcionaris? I aquí posa entre parèntesis baixes, passotisme, punts suspensius. Jo, a veure, que manego dades de salut, perquè durant uns anys vaig ser delegat de salut, jo no trobo aquesta correlació, jo crec que és un mite. A veure, el mestre que té molta barra la té independentment, diguem, de la seva condició d'interí o de la seva condició de funcionari de carrera. Jo crec que és un mite. També, de vegades, un mestre, al llarg de la seva vida, pot tenir una trajectòria una mica diferent o una trajectòria una mica erràtica per circumstàncies personals o, per exemple, allò que expliques tu, quan un profe ha estat agredit o està amenaçat o no és capaç de controlar la seva classe i resulta que la institució no l'ajuda, aleshores, sí, recorre a la baixa, efectivament. Aleshores, clar, el problema de la disciplina a les aules no és un problema de l'alumne, és un problema del sistema, perquè ens està sortint a tots, molt car, i sobretot els més perjudicats són, els alumnes, que a més perden la confiança primer en la institució, que no és capaç de protegir-los, i en el sistema. Jo també penso que és més aviat un mite, o sigui, jo crec que és una qüestió de tarannà.
És que tampoc no vull fer una defensa del col·lectiu professorat perquè és bastant lamentable l'actitud de molts, no? I sobretot penso que hi ha professorat que el que no té ganes és d'assumir la responsabilitat de ser professors, i ja està. Ja els hi va bé ser animadors culturals, i punt. Jo és un col·lectiu amb el qual no em sento identificat, que voleu que us hi digui. Ara, això del canvi d'interí funcionari, la meva experiència és que això va amb el tarannà de la persona. I una informació extra. L'any passat, que vaig coordinar aquest estudi sobre el professor docent, hi ha un 36% dels docents que s'estan plantejant marxar i alguns marxen, i marxen precisament, primer de tot, per edat, els que estan en la seva cimera professional, entre 31 i 40 anys, marxen els que tenen més formació, els doctors són els que més marxen, i marxen perquè troben segurament alguna cosa millor. De manera que ens estem descapitalitzant professionalment. Marxen els que poden. És un fenomen que passa aquí i sobretot hi ha algunes tesis doctorals al Regne Unit que ho han analitzat encara més bé que nosaltres. Aquí tinc una pregunta que m'haureu d'ajudar a interpretar-la. Es fan PI els alumnes amb dificultats? Plans individuals. Plans individuals, vale. Però els que volen estudiar s'han de reprimir per no rebre en una classe amb majoria de PI educació més alta. O bueno, espera, és que... És una pregunta, Ho he llegit fatal. Però fixa't com és de pervers ja el sistema, que dius, el PI és per atendre la diversitat, oi? Vale. Però clar, quan es parla de PI sempre és atendre la diversitat per baix. Però suposadament també hi hauria d'haver PIs per altes capacitats. Hòstia, d'aquests no en veus cap, tu? Bueno, però a més, el bo del cas és que tu ja pots omplir tots, fan omplir papers i paperassa, cada PI és... Però aquella paperassa no serveix de res. És per cremar el professorat, perquè després fas el que pots. És així. Llavors, clar, PIs, no? Al final és, tio, aquest nano és gandul o s'està comportant com un gandul. I llavors busquen, com que no pot suspendre, la veritat és que li fan un PI, per no dir que és gandul, a més no ho pots dir, no, li trobaran qualsevol cosa. Hòstia, però és que si jo busco excuses pel meu fracàs vital, en trobaré segur. L'assumpte és responsabilitzar-se de per què has arribat fins aquí. Però no, se li fa un PI, per no haver-se de responsabilitzar del seu. Ja sé que evidentment que la gent té dificultats i tal, però hòstia, deixa-la l'oportunitat de responsabilitzar-se a l'alumne, és que no se li deixa. A veure, hi ha una cosa que a partir d'aquí cal explicar, que és que d'una banda és veritat que els bons alumnes, sobretot les bones alumnes, perquè elles són millors dins del sistema, tracten d'ocultar, diguem, saber coses perquè s'exposen, com que no segueixen el comportament normatiu i perquè, diguem, la institució ha perdut el control sobre la classe. No parlo del mestre, parlo de la institució, perquè allò que deia, si una institució és incapaç de fer complir normes, doncs és evident que aleshores passa una mica com aquella novel·la de William Godwin, El senyor de les mosques, és a dir, els més salvatges són els que s'apropien, diguem, del control, han de dissimular. I després hi ha un altre factor del qual s'acaba de parlar molt de resquitllentes i que és un drama per al català. Aquells alumnes catalanoparlants que parlen en castellà per no ser víctimes de bullying. Sí, això és devastador per la cultura catalana. Volia dir una cosa en relació a això dels PIs i tal. Jo ja tinc una altra proposta, que el dia que faci una entrevista, la primera que faci ho penso dir, que és, es podria fer una prova pilot, agafar uns quants instituts de Catalunya, escoles, i en aquests instituts o escoles que durant tot un curs acadèmic deixar descansar, pagar-los sense treballar, tot el que és el Departament d'Orientació, Psicopedagogia i tal. No, ho dic de debò, que durant un any que no hi estessin, és a dir, que no es fessin PIs i tal, i que es deixés fer a l'institut aquest els de continguts. A veure què passaria. Com a prova pilot, que han estat 15 anys experimentant amb l'educació, doncs que ja no els hi ve d'aquí, fem-ne una més de prova pilot. A veure què passaria. Podem fer una col·lecta i els enviem a fer la volta al món durant un any. O és igual, s'hi poden quedar, però vull dir, no actuant com a psicopedagogs, és a dir, no fent PIs i, saps? Fent altres coses.
Però no, l'escola aquella centrada en els continguts, en fer classe, en aprendre alguna cosa i punt. Però com a prova Perquè pilot. teniu la sensació de ser gestors, més que professors. El 88% dels docents expressen que tenen una sobrecàrrega De paperassa. una sobrecàrrega de paperassa i que, més o menys ho dic de memòria, el 89% considera que ha augmentat la seva feina. Ara ja comencen a ser conscients que la feina l'han de fer la intel·ligència artificial. Però sí, hi ha una paperassa, sobretot hi ha una qüestió que és, i en això sí que estic bastant d'acord amb tu, l'abandonament del llibre de text ha estat el veritable drama, perquè el llibre de text ajudava l'alumne, el docent li estalviava feina, la qual cosa doncs, estalviar feina significa que la pot fer millor, i a les famílies també les ajudaven. Ara, pràcticament, si planteges fer llibres de text, t'envien a, no sé, fan pena de telediario, com a mínim. Però això, si em permeteu la metàfora, si un mestre fos un corredor de ral·lis o un corredor de Fórmula 1, és com si de cop i volta ell mateix s'hagués de fer el cotxe i s'hagués de canviar les rodes enmig de la competició. No té gaire sentit. Es passa més temps, diguem allò, arreglant-se el cotxe que conduint-lo. Va, que ja estem acabant. Moltes famílies, per raons diverses, no fan bé la seva feina d'educar. Diu, com veieu la possibilitat de formar aquestes famílies en els bàsics per l'educació dels fills? Ho faríeu obligatòriament per garantir que qui més ho necessita tingui la formació? Jo soc molt partidari de la pedagogia dels fets. És a dir, entendre que qualsevol fet té conseqüències. Les famílies no són idiotes. Els adults funcionen, la majoria d'adults funcionen, diguem que si una cosa que fan té conseqüències, doncs probablement la corregiran. I, bueno, doncs, no sé, és com quan... Una de les coses que més m'ha fet emprenyar alguna vegada amb la meva relació amb el Departament d'Educació és que qüestions com ara la mala educació, en certa mesura, de les famílies o dels alumnes o el que sigui, no estan gens regulades ni contemplades. Jo sempre, a tots els consellers i conselleres que he conegut, sempre els he pregat que hi hagi un codi de circulació. És a dir, quan nosaltres caminem, sabem que la gent ha d'anar per la dreta, no pots, quan tens un semàfor en vermell, doncs has d'aturar-te. Aquí cada escola es deixa que ho reguli per la seva banda, la qual cosa és com treure-li tota autoritat a la institució. Les regles han de ser molt clares i jo crec que les famílies, si actuen malament, han de tenir conseqüències als seus actes. Jo directament penso que el professor, de la mateixa manera que quan veus un policia tu li atorgues una autoritat d'entrada i tu saps que agredir un policia et sortirà car, doncs jo em pregunto, i per què els professors no tenim rang d'autoritat pública? Per què surt tan barat agredir un professor? Ho tenim, la tenim. Ho tenim, però no es deu fer efectiva. Però no es fa servir. I després una altra cosa. Això se'n diu atac a funcionari públic en acte de servei. Sí, doncs no sé, no es fa efectiu. No es fa efectiu. És el que et deia de la... Potser perquè els professors hauríeu de denunciar-ho també, no? No, ja es fa, però és que se'n renta les mans. O sigui, fixeu-vos la gran farsa, una altra porta per a la que entres a la gran farsa, hem d'educar en el valor de la convivència, el respecte, sí, d'acord. Però, clar, llavors resulta que estàs a l'aula, dos alumnes es barallen, perquè clar, els alumnes es barallen, per més bons nanos que siguin, de tant en tant es barallen. I es barallen i, clar, a vegades tenen força i el primer que et surt, podés anar-los a separar. Però al tanto perquè si els separes i un d'ells es fa mal, i en sé uns quants de casos, si la família et denuncia, has begut oli, has begut oli. I perquè el departament no farà res per tu, al contrari, tirarà els lleons. Llavors, clar, hem d'educar en valors, els valors això de la pau i no sé què i tal, però després al tanto perquè si tu separes aquells dos alumnes i tens la mala sort que un es fa mal o diu que es fa mal, has begut oli. Llavors, ho sento, però jo no penso separar-los. O sigui, abans els separo fora de l'horari lectiu a fora del centre, és veritat, però dins del centre i en horari lectiu jo no en toco cap. No en toco cap. Hem arribat aquí,
però per prevenir problemes. L'última pregunta, insisteixen, quina és aquesta gran estafa? Es pot definir en una frase? És la tergiversació de tot allò que era l'ensenyament tradicional? Home, la frase seria allò dels sistemes comunistes, ells fan veure que ens paguen, nosaltres fem veure que treballem, no? Doncs és el mateix, nosaltres els professors fem veure que ensenyem i ells fan veure que aprenen, no? Però tot és plegat, és una farsa. És com... La comparació seria... Hi ha una veritat oficial i una veritat real, no? Que no coincideixen. Llavors, és com, imagineu-vos que hi ha 100 pacients que els els han d'operar del fetge, no? 100 pacients que els operen del fetge. I resulta que els metges saben que quan operen algú del fetge, en l'informe, no han de posar el fetge. Han de posar, m'ho invento, que els han operat del cor. Clar, llavors tindràs 100 pacients operats del fetge, però en els informes tindràs 100 pacients operats del cor. Serà la veritat oficial, els del cor. Clar, llavors, quina és més veritat? És que aquí hi ha un problema. Llavors és el gran problema del sistema educatiu, que hi ha una veritat real, que és la que pateix la gent a les aules, i l'altra és la veritat oficial del departament i de tots aquests, que no té res a veure. I clar, llavors què passa? Que els metges aquests ja ho saben. Imagineu-vos un metge d'aquests que agafa l'historial i l'historial veu operat del cor a l'any. Clar, si el metge ho sap, diu, vale, aquest el van operar del fetge. No? Saps? O sigui, ja participa de la mentida i sap de què va això. Educació igual. Però clar, si no ets d'educació i no entens la mentida, no entens els codis interns, et passaria com el metge que arriba, veu l'informe i diu, hòstia, operat del cor. I es pensa que l'han operat del cor de debò. Clar, la liarà fort, m'explico? Perquè aquest tio ha estat operat del fetge. I és el que passa, si no saps els codis aquests, no acabes d'entendre la gran mentida. Jo crec que ens hem acostumat cadascú a viure en la seva pròpia bombolla i aleshores això ha comportat una cosa terrible, que és que ja no existeix la veritat objectiva. I això en educació és el que ha passat. Ja no existeix una veritat objectiva sobre la qual puguem intervenir. Hem de tancar. Jo crec que podríem fer un altre debat. A la sortida crec que reparteixen antidepressius. Jo us ensenyaré totes les preguntes que tenia preparades. Em sembla que només n'hem fet 3. I potser en tenia 25 o així. Moltes gràcies a tots dos perquè ens ho heu fet molt fàcil i moltes gràcies a vosaltres per participar una vegada més. Jaume, vols tancar? Bé, res més. Agrair la presència de tots ells. Avui hem tingut no un debat, sinó una conversa agradable i distreta. Divendres que ve no serà igual, no? Vull dir, el debat de divendres que ve serà un debat realment, parlarem d'immigració i amb persones que no tenen la mateixa visió com avui pràcticament tenien ells. O sigui que ens esperem divendres que ve amb el Jordi Graupera i el Santiago Espot parlant d'immigració. Si els cridem o venen, seria el resum. Moltes gràcies i fins a divendres que ve.